Un, dos, tres. Bon dia Bones tardes. i bona vesprada, gentada. Roseta, Digues. m'ha pegat per anar de viatge. Mira, pues, m'apunt. Jo crec que m'apunt. Jo m'ha pegat per veure món. I què t'apareixeria fer un túnel, atravessar el món i pegar, jo que sé, a Austràlia? Uf, Austràlia. Allà hi ha serps i taràntules i de tot, bitxos. Això és lo de menys, eh? Jo agafaria el vol, ja. Mira, saps què? Ja te diré coses. Qui tenim de convidat avui? Avui tenim la millor convidada de totes. Ma Marga, què te diuen? Marga. Molt bé, M'encanta fer aquesta broma, tio. Marga, qui ets? Soc la teva germana. I quant d'any tens? 26. Ho he hagut de pensar. Bueno, la Marga et feia germana. Ja sabeu qui ets la guapa de les dues? Que camareta. Bueno, Avui toquem en família. avui ja està, estem en confiança ja tothom. He vingut aquí esposada, és en contra de mi voluntat. Bueno, Bueno, però és que la Marga té molt que contar. és que havies de venir, ho saps, no? És Que havies de una- venir. Ja. És d'aventurera, s'apunta un bombardeo sempre, o sigui que... Que va. I aquí, no només això, no vens com a viatgera. No. Vens com a més, una de les veus principals desencimades de Porreres, A te sobre que meus amics que no són de Porreres me diuen, tu què ets amaldes aquí? I és com, bueno, no. Però aquesta veu la reconeix qualsevol persona del poble. Sí. La veritat que sí. Sí. Mem, Quina nosaltres, vergonya que me fa això. Com ho diuen? nosaltres ara, com he vist, estem pensant d'anar de viatge a Austràlia. Bueno, és un bon destí. És un bon destí. És un bon destí? Sí. Que mos pots dir? És a dir, abans de començar en tema Austràlia, crec que te podries presentar i dir el que has fet, el que has estudiat, quines són les teves intencions en la vida, i després enllaçar-ho amb per què vares anar a Austràlia. Vale, pues mireu, jo vos contaré. Bé, jo soc la Marga, soc de Porreres, soc la germana gran de la Rosa, encara que pareixi la petita. Tenc 26 anys, vaig estudiar comunicació audiovisual, amb títol expert en cine, i quan vaig acabar la carrera va venir una cosa meravellosa que se diu Covid, que me va fotre la vida, bàsicament. Jo m'havia d'anar a Londres, un mes antes d'anar a Londres va venir el Covid, així que ja no va haver oportunitat d'anar al Covid, vaig seguir fent feina de lo que feia feina aquí, No vam haver oportunitat d'anar a Londres per el Covid. per el Covid. Sí, Vale. Què he dit? Estàs embolat un poc. M'he volat moltíssim. És igual, la vida continua. Bueno, i res. I després ja me vaig independitzar de casa meva i això, i va haver un dia que la meva companyera de pis me va dir que se n'anava del pis, i el meu cap automàticament, no sé si perquè ho duia pensant temps o alguna d'això, va dir, te'n pots anar a Austràlia. I pues, vaig agafar i me'n vaig anar a Austràlia. O sigui que va ser dit i fet, no? Va ser dit i fet. I me varen dir, has de deixar el pis, i vaig deixar el pis, i en el moment que ja m'ho varen dir, el següent ja estava mirant on em podia anar d'Austràlia. I menys com ho podia fer, quin visat podia agafar i tot això. No sé. Va ser el meu subconscient me va dir que m'havia d'anar cap allà i me'n vaig anar cap allà. Ben fet. Molt de papeleo. Sí. I he llegit que... És un tema que per entrar-hi no és tan fàcil. És a dir, has de demanar un tipus de visat a un altre. Bé, és complicat, perquè no t'ho posen molt fàcil. Si vols un visat has de tenir un nivell d'inglès, o has de tenir un carrer universitari, o bé, líos. No tothom pot entrar cap allà. I abans de fer-te més preguntes, així, resum ràpid. Quina nota li poses a Austràlia? De sones 10. Uau, uau. 101 dolent i 10 porreres. Uau. Uau, és que com Porreres no hi ha res. És a dir, jo si torn per les festes de Porreres, jo les festes de Porreres he de ser. Bof. Però... un 8. És a dir, Està bé, està molt bé. Molt bé, està. és que allà tens una llibertat que aquí no te pot permetre. Que és, També.
és un gran... És a dir, enyoren molt la família, enyoren molt el menjar, enyoren molt tot el que hi ha aquí, però... no ho sé, és molt difícil aquesta pregunta. És a dir, mai me l'havia plantejada. És a dir, sí, un 8, per això torno cap allà. Un 8. No tornaria. Tornaràs cap allà? Sí, me'n vaig dimecres. Idò. Bé, Ara m'acaba de penso quedar... que quan això surti ja hi seré allà. Sí, M'acaba de quedar segurament. atorat, ara. A la Marga d'Austràlia. Hola, bona. Hola, Maria d'Austràlia. Espero que no tingui jet lag. No, és que ara pensant, acabo de fer memòria. Nosaltres, en el nostre oient de Spotify, tenim menys d'un 1% d'Austràlia. Són jo. Són jo. I ara meu cap acaba de fer connexió i diu, ostres, Marga. Claro. Claro. És que Claro. qui mos ha d'escoltar a Austràlia, Gabriel? És que... He de dir que ja vos escolto dos pits. Un pic a YouTube per fer la visita a YouTube i un pic per Spotify. Així que ja me sé el podcast quan tornen a sortir. Que bo. No, és increïble. Però és que és molt random, eh? L'altre dia no sé per què mirava les estadístiques. República Txeca. Però tu no has estat per allà? No, jo he estat de viatge ja, però I no t'has escoltat quan has estat allà? no. No has escoltat Spotify quan has estat allà? Sí. Pues Ventura s'ha connectat així. En Pep, també. No ho sé. Bé. Cositas. Cositas. Marga, Digue'm, ara comença sa canya. la canya, eh? Vamos. Primer de tot, has dit que vas anar a Austràlia, no? Mm. Com... Fera bon? Austràlia. Austràlia. Austràlia, no? Sí, sí, haver dit bé. Com va ser el trajecte? Quanta vol va haver d'agafar? Uau, bueno, he de dir que aquesta vegada m'ho he muntat molt millor perquè ja l'experiència hi fa en el Xavi. Però vaig fer Mallorca-Madrid, perquè tenc amics de Madrid i podia fer Mallorca-Barcelona, però vaig fer Mallorca-Madrid, Madrid-Dubai, Dubai-Singapur, Singapur-Gold Coast, que és allà on vic jo. Varen ser 40 i pico hores de vol, Mare de de Déu. viatge. Vaig partir dia 1 de novembre de l'any passat, en el mateix vol que parteix que enguany, en el mateix dia, tot igual, és a dir, les coincidències de la vida, i vaig arribar dia 3. Hi ha una bona... 1 de novembre vaig partir de Madrid, no de Mallorca. Jo trobo que hi ha un bon trajecte a si mateix. Sí, Un bon sí. passeig. Un bon passeig. No, vaig arribar que jo no sabia ni on havia d'anar, ni què havia de fer. Bé, super desubicada, que no podia entrar a dins el hostel perquè vaig arribar a un hostel que compartia habitació amb 10 persones. No, bé, va ser una experiència també Com és això de compartir habitació amb 10 persones? horrible, horrible. Sobretot perquè me va tocar una loca, tio. I, sí, a veure, me sap greu, però me posava calor i me començava a cridar i a dir de tot. A mi de vespre començava a obrir totes les finestres a les 4 del matí, obria la porta, que tothom podia entrar a la nostra habitació. Bé, no sé, el varen treure de l'habitació al final. Que només vaig estar 4 dies o 5 en aquell hostel, però... No vas treure coses tu o...? No, la recepció me Ah, vale. va queixar. Que me posava caloni, me començava a dir de tot en anglès, jo en aquell moment no xerrava quasi anglès, no me sabia defensar, no sabia què li havia de dir, no, estava cucu. Se'm passejava amb tanga per tot, en plan tanga i sostens per allà de dins. No, no de l'habitació, del hostel en general. No sé, una experiència més. Porque puedo. Sí. Sí, però és que allà a Austràlia te trobes de tot. És a dir, hi ha un home específic que tothom xerra d'ell, que se passeja, de fet ho vaig penjar a les meves històries, se passeja en tanga, en plan, com amb un biquini, que és un tanga i la part de dalt. I és un home, millor que té 70 anys, és a dir, un home vell, així gordito, en plan, tot que li penja per damunt és d'això, no se li veu res, bé. Sí. Per allà mig, se passeja així. És que el pitjor és que ara m'ho acabo d'imaginar. Sí. Si voleu veure, me seguiu a Instagram. No, però jo m'he donat compte que, bé, no sé si a Austràlia hi ha molta gent no condreta, però sí que m'he donat compte que jo, per exemple, ara estant a Alemanya, més des que per això. No sé si és perquè aquí, millor... Sí, no, crec que aquí no estem acostumats. És a dir, jo vivint a Madrid, que vaig viure allà 4 anys, sí que ho vaig veure més aquesta part de gent que potser està més ficada dins el món de les drogues i això, i pues, ho veus més. Però jo allà a Austràlia, bé, me va tirar una pedra una dona en el cap que anava tota posada, això a les 4 de sobre baixa. Bé, sí, han estat experiències molt així, però perquè la gent allà potser té més accés o té més facilitat de tenir d'obdès i pues, sí,
s'hi fica més. Ara que ha xerrat tema de 2B, poden fer una pregunta típica d'en Broncano, no? Quant de més té que banc? No, però, com és el nivell de vida per allà? Molt bo, Molt bo. molt bo. És car, no? Mem, és un poc més car que aquí, però també guanyes molt més que aquí. O jo, millor guany 3 o 4 pits més en el mes de lo que guanyava aquí. I faig de camarera. Rosa, anem a Austràlia. Anem a Austràlia. D'una. Ja ho hem dit abans? Ja m'han dit abans. Cap bitllets, eh? Hi anem. 1 de novembre. 1.500 euros. De vol. Això no te compten, eh? Això ja no és tan guapo. No, això no és tan guapo. És a dir, pagar visat i tot també és molt car. Però bueno. I com funciona el tema del visat? Pues depèn, hi ha un parell de visats. Hi ha visat d'estudiant, que vas allà i pagues una acadèmia de lo que sigui, pots fer com un grau superior, pots fer anglès, o jo vaig anar a fer anglès, i pagues l'acadèmic, que ja de per si bastant cara, pagues el visat, que el visat són uns 400-500 euros, més o menys, i ja està. Bé, i et segura metge. I després hi ha un altre visat, que és en el que me'n vaig ara, que és de fer feina. I és de fer feina, pues, pagues el visat, pagues l'examen, que has de tenir un examen d'anglès, has de tenir una carrera universitària i has de tenir menys de 30 anys. Si tens més de 30 anys ja te diuen, aquí no. No pots anar amb la visat de fer feina. Ostres, ho tenen Està supercontrolat. ben controlat en això. Està supercontrolat. Sí, sí. Rosa, me'n dones permís per demanar un dels estereotipos d'Austràlia. Pots demanar el que vulguis. Col gerra, no? Marga, no. Quina era la mitjana de surferes que te trobaves cada dia pel carrer? Hòstia, basta dir-te, buah, que és dir, allà on jo visc se diu tram, que és tipus un mig entre tren i metro, vale? Però que va per de fora, no va per dins terra. Allà, és dir, a cada asiento, de vora cada asiento, ha posat com uns panels que és per posar la taula de surf, a posta. És dir, els bitllets... De gent que hi ha? Claro, és dir, els bitllets, per exemple, són de plàstic, perquè si te fiques dins la mà, perquè tothom fa surf, no s'espanyen. És a dir, un bitllet australià són de plàstic. Està tot pensat. Està tot pensat, eh? Sí, sí. O sigui que en aquest sentit dels estereotips... Tothom fa surf. I totes també són de plàstic o com? Sí, els bitllets. Ah, no, les monedes. No són de plàstic, però de bitllets. Sí, el que he dit, sí, bitllet. Va, no sabia si el bitllet també de... No, allò és una targeteta. És que de fet el vaig ficar sense voler dins la rentadora i no va passar res. Normal. Mira. Va fer surf dins la rentadora. Sí. Per això, no? Sí. Sí, sí. Però sí, allà tothom fa surf. I tothom que hi va com a estudiant o això, quasi tots els meus amics han après a fer surf. Jo vivia en un australià i tenia 3 tables a dins. Va fer surf? No, jo no. Me fa por. És que a partir de les 6 hi ha tiburons. A partir d'una hora. Exacte, Sí, a partir de les 6, vinga, a entrau. les 5:55 no n'hi ha cap. No, és a dir, quan se comença a pondre el sol, quan els tiburons se comencen a acostar a la costa. I no fas... És a dir, això ho sé d'australians, que me van dir no, és que clar, jo surto de fer feina a les 4 i entre carrip i no sé què, clar, ja se fan les 6 i ja els tiburons. I jo, perdona? I tu, bueno, pues no hi vaig. Pues no m'ho ficaré de la mà, bé, però... I com, el tema dels tiburons no he vist mai quan per allà? No, he vist ballenes i he vist delfins, però no he vist tiburons. A prop de la costa? És allà on faig feina a un restaurant que està damunt la mà i literalment passaven de vora en plan, bé, vaig penjar vídeos a Instagram, està de vora jo el veig així, en plan, el que veig això aquí, jo el veig aquí, en el delfín. I les ballenes? I la ballena fora. Ostres, jo això, t'he dit que pensava que era la darrera cosa que sentiria. Aranyes, cerebres, cangurs, koalas... Em vaig llegir un tuit que deia que qualsevol cosa que tu aquí la veus inofensiva, Austràlia te mata. Sí, de fet... Aranyes, el que sigui. Sí, de fet, vàrem anar a veure, no sé com se diu en català, l'Urcianagas. En plan, a una cascada, al vespre, si te fiques dins la cascada, pues se veu tot verd, que està ple d'Urcianagas. Que guai. Bueno, pues això que estem anant cap allà, i de repente ja vaig una serp així de gruixada, devia fer 4 metres, vaig començar a cridar, la meva amiga me comença a dir no, que és una branca, jo que no és una branca, no és una branca, és una serp, vaig tornar cap allà, una serpota, res, van tenir la sort de trobar-nos amb uns australians i van dir, bé, veniu amb nosaltres, no sé què, ells anaven preparats.
i perquè pensa no tornaven a l'internet del mòbil, menys si m'entens. I... Guiri. Guiri. Sí, i d'això que mos comencen a dir, mira, aquest animal és això, aquest no sé què. I de repente mos mostren una aranyeta que era super petita, en plan, una cosa així. I mos diu, veus, aquesta aranya anava alerta perquè si vos pica vos mata. I estava ple. Bé, jo anava en sandàlies. Uf. Bé, ja m'ho vas trepitjant així, en plan, avui m'ho moriré, no sé com li he de dir a ma mare. Mamà, m'ha picat una aranya. La més alta punta del món. Caput. I la Marga, jo pensava que si me picava una aranya seria un Spiderman. Mira, mamà, soy Spiderman, mamà. Però no, és a dir, no me va picar, no va passar res. La serp no me va fer res tampoc, així que ja va estar. Tanta sort. I d'Austràlia, què és el que més enyores d'estar per allà? Ho enyor, en plan, crec que tot en general, és a dir, com me sento jo allà. És a dir, és fet de... que estàs com de vacacions sempre, saps? És a dir, fas feina, però, no sé, tens 1, 2 o 3 dies lliures a la setmana i te'n vas a la playa, estàs així de chill, o agafes el cotxe i te'n vas a Byron Bay, que està de vora, o no sé. M'encanta tot aquest nom, perquè no sé ni on estan, però jo dic que sí tot. Sí, por ahí. Por ahí. Agafes cotxe, no, però? Tens un cotxe allà. Jo no. Ah. Perquè allà condueixen per l'esquerra. I me fa coseta. Perquè tot està super senyalitzat, super diferent, els semàfors són diferents, tot és diferent, i jo aquí tenc accidents aquí quasi cada dia, no em vull tenir allà. Va anar a poc. Els meus amics m'hi duen i ja està. Això és el millor. Sí. És el millor, el més gran del món. És com no tornar a tenir carnet per un moment, Tal saps? qual. Haurà de tornar a aprendre a conduir. Bueno. De qualque manera. Bé, simbòlicament. Eh. I què t'ha portat viure a Austràlia? És a dir, què podries dir que t'ha portat aquesta experiència? La fluïdesa d'anglès que tenc per xerrar ara. Que no me pensava mai poder xerrar. No, i sobretot veure tots els puestos que he vist. És a dir, maig-juny vaig ser a Bali, juliol vaig ser a Tailàndia i agost vaig ser a Islàndia i després vaig estar aquí. És a dir, enguany ha estat un any que jo en la vida m'hagués pensat que en un any podria visitar tots els països que he visitat i podria conèixer tota la gent que he coneguda i podria tenir l'anglès que tinc ara, que no és el millor anglès del món, però puc mantenir conversacions perfectament en qualsevol, que no tinc problema. Si no me sé qualque paraula, pues, la dic així amb altres paraules i ja està. S'entén, no? Sí. Que te pots expressar, bàsicament. Exacte. I, Tu quan duts l'alemany? Tu quan duts l'alemany? Se la mama tu ja. És molt tancat. Sí, no? Vaig provant, però és molt tancat. Quina és una expressió o el que sigui que t'hagi quedat molt d'Austràlia? És hawaià. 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 Què vol dir hawaià? How are you? Hawaià. Diuen, hi, hello, how are you? I tu, què? El primer dia va ser com a què? I era que m'estava demanant com estava. En veritat, Hawaià me dona com a... Vibes de Hawaii. Sí. Vaig de Hawaii. I anava a dir, vaig de surfero, no sé. Ja està tot cortat. Jo me veig la típica persona rossa, en sopel rissat, en la taula de surf. Hey, Hawaià. Bueno, te fas una idea, no tenen el sentit de la moda allà. És a dir, tots els dies van en el mullet, en el bigote, però mullet no és mullet guapo que veiem aquí, que és com a, oh, que guapo que model. No. Aquí supercurt, en les grelles per aquí, en el mostatxo, que tu dius, per favor, tira't el pèl, que pareixes una llama, tio. I això és lo bàsic per allà. Sí, tothom en du. En plan, el meu companyero de pis no ho dua, que era australià, però el seu germà sí. Per compensar. Claro. Mare santa, això no ho hagués dit mai jo. I és que a Austràlia hi ha moltes coses que tenen com a estereotipades. Tens l'estereotip de el típic conductor de camió en la mulet i bigots, sí, en la gorra així, i la marca quin és colze, de dues colzes per la finestra. És així. És així. És que a vegades dius, no sé què, de veres que m'he trobat molt poca gent australiana guapa. Tant dones com homes. És a dir, les dones van, és a dir, com a les britàniques, que van molt maquillades, molt d'aixones que dius, o molt operades. Tothom allà superfals. Tothom està operat. Tothom. Clar, hi ha d'on ves. Hi ha d'on ves. Si hi ha d'on ves. De locos. M'hauré de començar a anar a operar per allà. No t'operis. I No, el dia Marga. que tornarem... Marga, escolta la germana. Imagines, en plan, d'això com se diu, super bronceada, super taronja, amb unes mames per aquí, sense un nas ben posat. Hola, mama, són jo. Quieto. Quieto i que fa de càmera. Forma fletes així.
No, però, és que és una altra cosa. Si haguessis de comparar Mallorca i Austràlia, en general, on te quedes? És que no se pareix una tonteria, però no se diferencien tant. No. Sobretot per on he viscut jo. Si per tu hagués estat a Melbourne, hagués estat a Sydney, hagués estat una cosa diferent, però estant a Gold Coast és com una ciutat que està literalment a la playa, i són 70 quilòmetres de playa, i la ciutat envolta la playa. I no sé, com que tenir la playa a prop també me recordava molt en el tema d'estar a Mallorca com a tal, saps? Per a mentir de la llibertat que et dona la mà. Jo almenys, Sí. no sé. No, jo ho tenia clar, si me n'anava tan en fora, quan vaig començar a deixar de mirar els puestos que me n'anava era a Sydney, que tenia la mà, o Gold Coast, que també tenia la mà. Per exemple, tenc una amiga de Madrid que està a Brisbane que no té la mà. Està de vora la mà, però no té la mà. És una cosa molt rara. I tant. Però ja vaig dir, jo si estic tan en fora de Mallorca, jo ja tenia un trosset de Mallorca. Jo és que és la mà. estic molt mal acostumats a que mitja hora agafes el cotxe i ets a davant la mà i jo Nosaltres que vivim a Porreres, però la Exacte. gent que viu a Campos de la Colònia, per exemple, tenen just de vora. surten caminant i ja hi són. Jo és que jo igual, jo crec que no sabria viure un puesto que sé que la mà està a més de 3 hores, ja no podria. És que m'agobiaria No, jo és moltíssim. que quan venia de Madrid era com a ritual, arribava de Madrid, venia aquí i agafava el cotxe i me n'anava a la mà. Literal, demà jo. I d'això. Ritual. No, però és vera que, no sé, la tranquil·litat que te dona estar una hora baixa just de vora la mà, fora fer res, està allà, passar l'hora baixa. De vegades veus qualque barqueta passar. Claro, és que jo allà, per exemple, allà a Austràlia estava de matí, que avui de matí no tenc feina, faig feina a les 4. Després agafava la meva tablet o un llibre, o m'anava a pintar, me feia el meu dinar, m'anava a la playa, dinava tranquil·lament, me llegia el meu llibre, o començava a pintar i després ja m'anava a fer feina. És que la tranquil·litat que te dona la mà Exacte. no és comparable. No, diuen que la mà ho cura tot. Sí. És vera. Bé, no sé, ja m'encanta la mà, tio. És a dir, estic amb ansietat, me'n vaig a la mà. Me'n poso així, estirada. Ja és que ja m'hi podria passar dits sense les coses com són. Però bueno. Mentre no estigui ple de guiris, ja està. Durant el Covid va estar molt bé. No sé si vosaltres vareu anar a la mà, en plan l'estiu aquell, però jo ho disfrutava. Era increïble. Va ser l'estiu de disfrutar. Sí, per Sí. mallorquins va ser un estiu de tenir les De places tranquil·litat. realment per nosaltres. Sí. O sigui, hi havia molt poc guiris que hi fossin. Jo he de contar una anècdota que em va passar fa 2 dies, divendres. A veure, Jo tornava... Perdoneu la veu. Hi havia festa. Jo tornava d'Alemanya i jo pensant, bé, serà un volet a les vespre, serà tranquil. Just arribar ja a l'aeroport, me trob a tota la gent en camí de hawaianes. mare meva. A Alemanya estem a 12-13 graus. Quan vaig veure jo vaig dir, mare santa el que m'espera. Però res, jo sin más. Jo vaig dir, posé els cascos i tirarem per endavant. Què passa? Pujant dins l'avió, tot molt bé, no hi havia d'haver 2 despedides de soltero. Mare de Déu. Dins l'avió. Quin vol degueres tenir. Tot alemans. Quan vol dir que no hi havia ni una persona que xerrés espanyol, és que ni una. Duem mitja hora de vol i les azafates, dues van haver de venir i van començar a dir, a dir asientos, i van dir, si en 20 minuts no vos heu callat, en arribar a Mallorca vos estaran esperant. I jo pensant, en aquell moment vaig dir, Per favor. gràcies, Per favor. gràcies, que bevien, o sigui, se duen aquests botellets així d'alcohol, perquè petitonets, feien xupito, i el botell volava cap a darrere. Però que m'estàs... És que aquest tipus de turisme me fa una ràbia. I jo així que m'ho mirava. I vaig dir, saps què? Jo també és que vaig ser un poc beneït, les coses com són. Jo vaig treure el portàtil i em vaig poder fer feina de la universitat. Però és que en aquell moment jo me mirava el panorama i dic, és que, de fet, li vaig enviar un WhatsApp en el meu grup d'amics de Erasmus i els vaig dir, no sé si l'infern existeix o no, però en el cas que existeixi, això és el més a prop que trobaré mai. Jo almenys per mallorquins. Bo, i t'ho juro, Quina ràbia. aquest vol va ser una locura.
Després, ara ho conto i me fa gràcia contar-ho No, i ja, això. però en el moment... Però en el moment ho vaig passar molt malament, perquè damunt cantaven cançons, no sé, no m'enterava de res, però cantaven a tota castanya i jo pensant, per favor, són 2 hores de vol. Volava a les 11 del vespre. Que llau! Ja, tio. O sigui, jo també quan vaig tornar vaig fer escala a Tailàndia, vaig estar 2 setmanes a Tailàndia i després vaig venir cap aquí, però per venir cap aquí vaig fer escala a Múnich. I ja és perquè no em va tocar amb tot això, però sí que veure que tot vaig mirar i era tot el vol ple d'alemans, que evidentment ets a Alemanya i seran tots alemans, però era com a... No hi havia res que no digués és que no seràs un bon turisme. Saps? Buah, me va fer molta ràbia. Bé, a part que vaig començar a plorar tot el vol de sentimentalisme de buah, estic tornant a Mallorca, no m'ho crec. Però, sí. M'ha fet recordar una cosa. Com va ser l'arribada a Mallorca? Perquè jo vaig veure un vídeo que me va encantar. Sí, vaig fer sorpresa. Bueno, vos contaré perquè la meva germana no surt en el vídeo, vale? Arriba a casa meva, el primer que faig, la meva padrina plorant, no sé què, no té que vídeo perquè no sabeu, perquè el meu tio se va per mig, però bueno, la meva padrina plorant, tal, puix cap en el quarto de la meva mare, li faig la sorpresa a la meva mare, que per se pensava que era la meva germana que entrava. Res, la meva mare ho ve, no sé què, no sé quantos, vaig cap al quart de la meva germana, tota emocionada, dient, no farà res. Vaig cap al quart de la meva germana i dic, què te passa? I em fa, està en la Nintendo Switch, me mira i diu, hola, Marga. I se torna a poder jugar en la Nintendo Switch. I jo, Baquet, gràcies. És que jo ja sabia que vendries. Sí, una merda. Ets la persona menys carinyosa que conec en la meva vida. Jo és que estava jugant en el Pikmin que m'havia acabat de comprar. Era més important que fa un any que no va ser la seva germana, saps? Hombre, s'acaba de comprar joc. Era importantíssim. Jo ho entenc, no passa res. Que bo. Jo és que Perdó. sabia d'algo d'això. O sigui, sabia... Perquè vaig mirar vídeos sense i vaig dir, hòstia, no, però una rosa. Claro, Però ara ja m'he enterat després que... claro. Després me dius, m'acompanyes a Manacor. I jo, vale. Sí, també No. no tenia res a fer. Ja sabia que no tenia res a fer perquè era un dimecres, un dimarts vaig arribar, dimarts o dimecres, no sé quin dia era. I vaig dir, mens, ma germana fa feina divendres, dissabte i diumenge 100%. Avui no farà feina. I vaig dir, bueno, ja m'acompanyarà amb una cosa. Perquè fa un any que no agafava el cotxe, vaig dir, jo ara, entre que he volat 20 hores, i perquè volaven 14 i després, bé, he volat com a 20 hores, estic en plan que no sé exactament si estaré bé, si després de la tornada tindré jet lag i tindré ganes de dormir o me dormiré en el cotxe, fa un any que no agafo el cotxe, estic nerviosa, cada vegada que fa una sorpresa me posava a tremolar a tope i va ser molt guai, però. Sí, ja m'ho vaig passar molt bé. Sí. Sí, jo que anava darrere així gravant, però m'ho vaig passar molt bé. Sí, perquè no s'esperava ningú. I és que van anar a veure bastanta gent, no? Sí, és a dir, vaig fer una ruta bastant intensa. És a dir, els primers dies vaig fer amb els meus amics de Manacor, després el segon dia vaig fer... Ja no me'n recordo, però vaig anar fent rutes. És a dir, perquè el que tenc jo és que tinc molt d'amics desperdiciat per tot. I d'això que havia de xerrar amb les mares o amb les nòvies o... vaig anar a la farmàcia que na Maria se va poder plorar. Que bona. Estava xerrant amb no sé qui, un client o algo per el telèfon i me vau entrar i el penja. Me vau, se posa a plorar i el penja. I vaig dir, Maria, qui li has penjat? I diu, no ho sé. No t'esperava. Que bo. Se m'oblido de moment. Sí. O sigui, és paracetamol ja més tard. Sí, que te fotin. Sí, però sí, ningú... Com que jo anava dient, i sobretot amb molta gent, per exemple, na Rosa, estava xerrant just el dia anterior. És que ho t'ho vaig muntar també molt bé. Ja, és a dir, també vaig començar a penjar històries, en plan, hi va haver un dia, millor que a Tailàndia vaig anar a 3 temples, i un dia només vaig penjar d'un temple, el dia següent em penjava el segon, i així anava com a retrastada, perquè a l'hora d'arribar jo encara penjava coses. De fet, el segon dia que vaig anar a veure una amiga meva que venia per ella perquè se casava, clar, ella m'estava contestant les històries fa una hora i jo no li havia dit res, saps? Perquè no li vaig contestar. I d'això que me veu i però tu no ets ni barrio xino, ara.
I jo no, vaig arribar ahir. I tu, no, has d'estar aparcant. Sí, sí, tenia una amiga també que me xerrava i que me de no sé què, perquè vaig penjar... Clar, és que jo damunt me gravava històries per els meus mejores amigos perquè si ells no se pensessin que jo arribava en plan, dios, quina calor que té, no sé què, i no ho penjava i ho penjava al cap d'un dia o al cap de 2 dies. I clar, tenia una amiga que me contestava, joder, és que fa molta calor a Tailàndia. I jo vaig fer fotos a un home i vaig aprofitar aquestes fotos que no havia fet ja, que li vaig enviar i com si les estem fent en un moment, saps? I me diu, però fa una hora m'enviaves aquesta foto i no sé què. I jo, és que has de ser intel·ligent per fer... Has d'anar viu amb això. Per fer sorpresa. És difícil, eh? No, sí. No sé si ho tornaria a fer, La Rosa segur que no. A la Rosa ja... Tu, abans d'entrar, mira si tens la Nintendo. Última connexió. No, és que... Bé, sí, jo ja sabia com era. És que, de fet, vaig sortir del quarto i se senten en vídeos, que ja ho sabia. És que ja m'ho imaginava. Bueno, sí i no, perquè el dia abans, o sigui, vam fer videollamada. No és que m'enviessi foto, vam fer videollamada i estaves passejant per barrios. Exacte, és que vaig agafar vol al vespre. Sí. I a les 7 del matí jo era a Múnich. En plan, tenia vol com a les 11 o les 12 de vespre i a les 7 era a Múnich. I només era, en plan, agafar de Múnich a Mallorca, que era vol directe i ja estava. Saps? Podia fer Mallorca-Barcelona, o sigui, Múnich-Barcelona, Barcelona-Mallorca, però vaig dir, mira, m'estic més esperar 2 hores més a Múnich i ja agafo directe. I vaig arribar a les 2 de migdia. Abans de xerrar del jet lag, com ho vares dur ja? Oh, i aquí, en tornar. Cap aquí no en vaig tenir. Gens? Gens ni mica. Però gens. És a dir, ni com si no hagués passat res. No ho vaig notar. D'anar d'aquí cap allà no ho considero jet lag, sinó que me n'anava a dormir prest i m'aixecava prest, tipus a les 5:30 a les 6 del matí. Però vulguis o no, pues, bueno, ja que m'aixec prest, pues, aprofito el dia, vaig anar al gimnàs o el que sigui i ja està, saps? És a dir, tenc amics que si canto amb un gelat d'aixeca't a les 3 del matí no pots tornar a dormir o el que sigui, jo m'aixecava prest, però com que m'anava a dormir a les 9:30, 10, ja m'havia dormit les meves hores també, sí. Saps? Així que ara me preocupa perquè ara arribo a vespre, menys si m'adonc quan arribi. Si no, quantes hores de vol tens aquesta vegada? 7 i 14. 21. De fet, es compta superaviat. Sí, és veritat que... Uau, que he flipat! Se nota que ja som d'art i tu també. Ni de lletres, d'art. És que ni de lletres, tio. Molt bé, Gabriel, segueix així, per favor. Els altres vares estar 44, vas dir, no? Sí, vaig estar a matar. El doble. En plan, bé, és a dir, perquè tenia moltes hores d'espera en els... És a dir, jo com als aeroports, les hores d'espera. És a dir, aquesta pic hores d'espera que tenc són 1 hora i mitja o 2. Està bé. És a dir, que en total són 22, saps? O 23, no sé. Bé, Un veus 10. que jo no sé calcular tan ràpid. Un 10, només faltaria. No, sí, sí. No, però... És veritat que sí. Quantes abans has dit 40 hores No, per anar a Austràlia i ostres, tu. No, he pagat més 2 vegades aquest pic perquè tanmateix arriba a Brisbane, que està de vora i només a 1 hora de cotxe i vaig dir, mira, m'estic més fer això, que les altres opcions eren una altra vegada 50 hores i vaig dir, jo no puc tornar fent això. És a dir, era esperar 12 hores a l'aeroport de Dubai al vespre. No bon donc, jo. Ho sento, no queda d'altra. No, deixa't anar. Bueno, veig que tu has muntat millor ara, no? L'experiència. L'experiència. Puc muntar una agència de viatges, jo tothom me demana. Sí. Tothom me demana. I com ho fas aquí, i com ho fas allà, i no sé què, jo vinga, que jo tot organitzo. Ara ja entenc qui doi els anuncis que me surten a Instagram de Austràlia busca espanyoles eren amarga. Claro. Pues a tothom li surten, no? És Que- increïble. És que ha hagut una febre d'això d'anar a No Austràlia. anar a Austràlia, està ple d'espanyols, no anar a Austràlia. No fa falta. Hi ha molts espanyols. Moltíssim d'espanyols. No vos feis una idea dels espanyols que hi ha. I mallorquins? És bé, però... Sí, has de saber que vaig conèixer una mallorquina a classe, bé, no anava a classe en jo, però a l'acadèmia, i bé, d'això que m'ho xerrar, no sé què, i ja no la vaig tornar a veure. I l'altre dia arrib, era el segon o el tercer dia que era aquí, i de repente se'm marga, i me gir, i era aquesta mallorquina, que no era porrerenca, evidentment, era una corina, i jo en plan, Neus, què fas aquí? I em diu, i tu què fas aquí? Jo, soc el meu poble, que m'estàs contant, què fas tu aquí, saps? I res, he vengut a veure una mica això. I va ser com el darrer pic, mos hem vist a Austràlia, I vau i tornar a ara mos veure. veiem a Mallorca. Que petit, oh? Sí, sí. Quan vas tornar a Mallorca vas tornar a la millor festa de totes, no? A la millor data de totes, no?
Tot, perquè te penses que vaig venir quan vaig venir. O sigui, jo avisar m'acabava dia 7 d'agost i vaig dir, a veure, no, jo no apuraré. O sigui, jo me'n vaig antes a Tailàndia i jo dia 9 d'agost som aquí a Porreres. És que, Jo no. això no se pot perdre. Pot passar un any sense Austràlia. M'és igual. Però aquí quan toca, Me'ls he perdut un pin mai per feina perquè estava a Madrid i mai més. Sí. Em vaig a repartir tota la vida. Jo, per sort, per desgràcia, toquen en fusta. No els m'he perdut mai. No, és que jo per ja són sagrades les festes, tio. I més tu. Bueno, però... La representació. Això no dona tanta importància perquè la gent no n'hi dona tanta. Bé, però jo sí. Tu ets meva germana. És que Ha d'haver importància. Sí o sí. Jana Rosa, jo no sabia que vendries per Sant Roca. O sigui, No, ningú ho sabia, ningú ho sabia. i li vaig dir a Rosa, Rosa, saps que te tocarà agafar relleva enguany, no? Tothom me de... Ara saps qui ha de cridar? Jo, no, jo no crid mai. Jo no sé cridar. Però en el final no m'ho hem hagut de preocupar, ha anat bé, Ara bé. Bueno. Ha anat bé, tanta sort. L'any que ve Ventura sí que ho hauràs de fer. Hi ha altres persones que els agrada. Sí, na Carmen, en Joan Mas, na Núria... Etc. Sí. etc. Sí, sí. Jo és que no m'ho hauran cridat per allà davant. Jo Jo és que no sé d'on tret sa veu, És a dir, és una cosa que no sé com me surt de dins, però la trec. És que, no, és un moment, jo només dic, no sé com punyetes poden cridar, és una hora cridant, i jo duc 20 minuts a de baix encimada contestant i poc cridant, i afònic el demà. No, sí, sí. Però afònic de que no puc xerrar, que estic en la tasseta d'aigua amb mel. Perquè és que si no és impossible. Impossible, però. Hi va haver un any que varen fer la nit de por i era com a 2 dies antes i jo feia por. Crec que el primer any que vaig fer por allà a la nit de por i vaig cridar molt a la nit de por, molt. És a dir, sabeu que so no veurà aigua o el que sigui, me vaig, però afònica perduda. I jo de mare de Déu no podré cridar. I no sé com, estava afònica i cridava igual. Ets espíritu, Sant Roque. Sí, et surt Et Sant directament. Roc. Ets espíritu. No, mem, nosaltres ja fa molt que no gravàvem, Sí, tenim molta xerraire, també. Hem perdut un poc la pràctica. Però ara, malgrat si m'he fer un incís un segonet, troc que hauríem de xerrar un moment del que va passar per Cap de Pere. Què va passar? Ah, vale. Què va passar? Ah, sí. Sí, vàrem fer un TikTok. Van fer un TikTok. Bé, d'un podcast que van gravar Anna Maria Picornell El i de Figa Flowers i els Destiets, no? Sí. Exacte. Nosaltres, per començar, mira, nosaltres quan van començar això van dir, arribarà en els 4 porrerencs i ja està. Van començar a veure que quan van penjar aquell TikTok, jo li envio WhatsApp a la Rosa. Tu, 500 reproduccions. No, sí, jo na Rosa estava en jo i na Rosa me deia en plan mira això, jo. I jo cada segon feia així. I jo en plan, impossible, no sé com. I un dia tant a la feina vaig dir, No ho veuré. ho miraré. I veig mis notificacions i veig Figa Flowers ha comentado en tu vídeo. I tu, no! El primer que faig, captura, i la Rosa, Rosa, mira això. Jo, què? La qüestió, Que heavy. nosaltres va ser un de una. Va ser, sí. Va Perquè dir. varen dir, no sé què varen dir, sí, aquest cap de setmana, Cap de Pere. I diu que en Rosa, fa res. No, anar cap Cap de Pere. Anava cap de Pere, anava a veure si poden fer. Però és que va ser dit i feta la qüestió, anar cap a Cap de Pere, Anna Maria també, no? no Maria, sí, I Nicoloma. i Nicoloma, anant cap allà, van dir, nosaltres aquí no tenim res a perdre. Anem a veure-los i que sigui el que Déu vulgui. Ens vam organitzar bé per estar a primera fila, Així m'agrada. allà agafats a la barrera. Com a Coldplay. Jo no m'ho sabia cap puta cançó. Però no ho diguis, Rosa! Però jo estava primera. No ho diguis! Me'n sabia el trosset de TikTok. Duras declaraciones. Ara he perdut el fil. Bé, que estava a primera fila. Estàvem a primera fila i després van ser un poc vergonyes, Jo li do. A més,
perquè era més que donava jo. Més que, vinga, tu digue-ho, menys si podem anar a fer-nos una foto. Tu puny. Literal, que vàrem xerrar amb jo amb 4 o 5 persones. Sí. Persona que damunt duem un capell. De què era aquell capell? És que se molt bé i tot. Sí, perquè hi havia una paradeta... De gent defensant el català. Exacte. I varen agafar 2 capells per allà, un per cada un. I jo me'n recordo estar davant de tot, quan va acabar Figaflaues, en el capell. Donàvem el cante. Sí, moltíssim. Sí, estàvem allà perquè molt vegeixen. Claro. Bàsicament era No intenció. faltava fer porreres, no? Tal qual. Van començar que si tècnic de so, que si gent de l'equip de Figaflaues. O sigui, van venir 4 o 5. Fins que van trobar un que li van dir, mira, passa això. Van fer aquest TikTok, me van contestar no sé què, i diu, passau. I tu? Obrim barrera cap a dins. I veus tu, hi havia gent, hi havia coneguts de Porrera que estaven per allà que esperaven per una foto. I ve en Jan Mas que diu, tu, cola-me. I nosaltres que no sabem com entrar. Nosaltres érem de dins. I anar cap a ells, i aquell allò, tipo, els explica un poc és per què. I jo me'n record que jo me mirava i de, en quin moment han aconseguit això? Jo no, bueno, estic abraçant aquest home que no sé de qui és. De Figaflaues. Però, o sigui, és que no havien tornat a gravar d'ençà d'aquest dia, crec. Que va, tio. No han tornat a gravar. Va ser increïble. Va ser espectacular. Va ser molt divertit. Jo m'ho vaig passar molt bé. Jo m'ho va encantar. Va estar beníssim. És que el concert o el podcast? No, perquè és que en el concert hi ha una cosa que per jo va fer la millor verbena que he anat en tot l'estiu. Sí. Que és que jo, si estic enmig de la festa i me venen i me donen un lacao, Hombre. I me van veure un parell de la i cara. me van veure un parell de lacaos. El que jo Hermes a Austràlia. Per favor, lacao, me pots enviar un parell de catxes? És a dir, vara que vaig, vara que demano lacao. És a dir, no demano res més. Que t'ho confirmin les meves amistats. No demano res més que un lacao. És que el lagao... I d'ahir te juro que passava Antoni Guiscafré. Guiscafré els lacaos i nosaltres era lacao. I jo, Toni! No me coneixes per allà. No, Jo sí, exacte, dona lacao. literal. Però és que volia fer una menció perquè aquest vespre va ser... Que va. I vàrem anar en Cero Esperances, Sí, bueno, no me veure, si... I és que, o sigui, nosaltres hi anàvem per fer la broma. Claro. I al final ens van passar molt bé. Sí, tio. Molt bé. O sigui que No, sí, Figaflaues... per lo que he vist va ser una festa molt ben muntada i Va estar molt bé. enhorabona a l'organització que ho va fer. Sí. Moltes gràcies. Si voleu tornar a venir convidadíssim, també faltaria. Amb un lacao, però. Ja. Amb un lacao? Ja conec més gent. He descobert grupos nous. Sí, ja he de dir que a partir d'aquest podcast és 100% cert. És a dir, que t'ho dic ma mare que potser si escoltes les cançons que escolto els he descobert i ara els me posa a totes hores. És a dir, no els coneixia antes. Jo escolto, els me poso totes hores, sincerament. Sí, jo que d'escoltar voz i tal vaig dir, mem, i doncs me posaré, si xerren que volen cada any de venir, els han d'escoltar, perquè si han de venir porreres, jo he d'estar a primera fila. Han de venir i vendran. Han de venir. Regidor de festes. No, jo punyiré tot el necessari. Tenc claríssim. Sí, no. De fet, ara això no sé si aquí ho puc dir o no, hi va una persona que tenia una empresa dedicada així a la festa, no sé què, que me vaig trobar Ja sé qui dius. i me varen dir si vos fa ganes dur-los, nosaltres posam els dobles i els duim. I jo me vaig quedar... Era de festa, jo no sé si... Aquesta persona sap qui és, idò, no? Sí. Toca saber qui és i de fer negocis. Jo... Podríem muntar un bon festival. Festival, ja t'ho diré coses. Ja t'ho diré coses fest. Ja t'ho diré coses fest. No, que... Actuació estel·lar, porreres. DJ Marga. I me pas porreres. I després, per acabar, per tancar el festival, popo. Buah, he de dir que els remits que varen fer en Coro i en Polici de Xona és molt bo. És molt bo. Sí, no sé si està a Spotify perquè no l'he tornat a sentir mai. Només el sent de festes. Com que m'ho podrien posar a Spotify per ja poder allà a Austràlia fer propaganda. Fer propaganda... nosaltres... Ja te dic,
quan vaig veure aquest 1% d'Austràlia vaig dir, això és Dinamarca. Pues sí. I raro que no te posés Tailàndia, perquè també ho vaig escoltar a Tailàndia. Ara ho mirarà. Faig temps. Bueno, pues poden començar a fer les preguntes finals. Fem preguntes típiques, vinga, va. Vinga, va. Me'n recordo poques, però bé. Quan de dobbes tens en el banc? Quan el tens en el banc? No t'ho diré. Ah, gràcies, molt bé. No, vinga. Amb en quin electrodomèstic barra moble Ostres. t'identificaries? M'identificaria. Te diria que una càmera de fer fotos. Encara que no és un electrodomèstic. Bé, s'accepta. Li acceptam o no? Sí, Sí, s'accepta. jo crec que ho Una podem càmera acceptar, de fer no? fotos, sí. Perquè estic constantment fent fotos visualment. És a dir... Bien, jo la compro. Els meus jo. amics estan fent els cons, és com, oh, mira aquesta llum que guapa, mira la llum que pega aquí en aquest edifici, i ells estan en plan, Marga, va fumada, què te'n passa? Jo no, és que la llum és preciosa. Però sí, una Mem. càmera de fotos. Acaba la frase, A veure, vale? Quan era petita, somiava amb ser i he acabat sent estudiant. buah, volia ser jutge i he acabat sent productora de cine, tio. Mem, Està bé? break, per favor, break. Poden xerrar de que va sortir la pel·lícula de los futbolísimos? Ostres, és vera. Havies de treure el cajón. Havia d'obrir. És bona, és bona. És bona? L'havia d'obrir. Jo me'n record, és l'única pel·lícula, l'única que m'he mirat els crèdits. L'única. Hombre, i en el cine... Jo l'he vist per primera vegada al cine. Sempre quedava en el final. En el final, vos a totes, quan hi vam anar tota la meva família, vos a tota la meva família, la gent sortint, i clar, el meu nom surt dels primers. I vos a tota la meva família aixecada, uau, sí, no sé què. I vos a tothom que se gira, en plan, què conyo està passant? I només hi havia els crèdits, saps? I jo, mare meva, menys mal que no saben quin d'aquests noms som, saps? Jo, ara quan t'ha dit això de productor, dic, ostres, quins records. Sí, la veritat que la gent de la vostra edat, bueno, no tant de la vostra edat, sinó un poc més petits, era l'època que llegien los futbolíssimos, que se posava més de mesí. Era increïble, los futbolísimos. Tothom llegia los futbolíssimos. Jo me llegia los futbolísimos. Veus? I mira que jo no... Pues hi ha no la són gaire pel·li de los llegir. futbolíssimos. Netflix. Està en Netflix encara? Sí. Buah. L'altre dia ho vaig mirar, encara hi estava. Ah, el cajón, però el mires, Hombre, eh? claro. Es forma part de la meva vida. És que l'altre dia en Julià va fer 18 anys, tio. El Que meu nene. fuerte. Sí, sí. Sí. És brutal. Ah, Perdona, sí, en Paquete va fer 18 anys. Vale, és que ara jo estava mirant i de... Sí, no, en Julio Molt bé. Boigas, sí. Sí, jo, vulguis o no, ja no tenc tanta relació, però sí que tinc molt bona relació amb ells i vaig estar moltes hores, molt de mesos amb ells i érem superpeques i en aquell moment jo tenia, crec que tenia 20 o 21, és a dir, no en tenia més. I ells, pues, comptes ja en tenen 26, 5 anys menys. Bé, jo què sé. En tenien 11, uns en tenien 10, uns altres 12, que havien de començar a l'institut. A tots. Sí. Res, mem, Rosa, continua. Amb una paraula, com te definiries? Jo què sé. Ah, Simpàtica, no sé. i com creus que la gent te definiria? No sé, definir-me d'altres. No, nosaltres aquí... No sé, bona tia, no? Plan... Simpàtica. Me faré bé. Passam, quina cançó diries... Ara que hem xerrat un poc de Figa Flowers i tot. Quina cançó te defineix més a dia d'avui? A quina cançó te sent més identificada? La de I Won't Give Up, de Jason Mraz. Que hi ha un tros que diu... Bueno, és que l'estic pensant en anglès. Això me passa molt, en plan, que no sé quin idioma estic xerrant. És a dir, ara ja no sé xerrar en castellà, en mallorquí o en anglès. Hi ha moments que dic, què he dit? Idiomes, querida. Sí, sí. No, és a dir, sobretot quan vaig arribar, que vulguis o no tenia rodatge, Sí, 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 sí. en anglès. Però hi ha un moment que diu, m'he hagut de demostrar jo mateix, en plan, què és el que val, què és el que he hagut de fer i qui som. I és com, no sé, la meva transició cap a també a Austràlia, d'anar-me'n tota sola, d'estar tota sola els primers mesos, de no conèixer gent i això, pues, vulguis o no, pues, ha estat
he tingut molt de moments de dir, buah, me'n torno a Mallorca, saps? De dir, Clar, com quan estàvem fora... mentalment has d'estar molt bé. Sempre tens aquests moments, seguríssim. Sí, sí. Quin feim? Surf o padel surf? Cap de dos, tio. És que són superpatos. En so surf no me podria ni dret i en so padel surf cauria tot el temps. Jo no he fet surf en la meva vida i he fet padel surf 2 vegades mai. No tornaré a agafar una taula de padel surf en la meva vida. Que jo no tenc equilibri ni tens res. És que... És que vàrem anar... Ai, anècdota, story time. Story time. Vàrem anar... tipo, jo vaig provar la colònia de Sant Jordi i era un dia que hi havia un... No hi havia ones, no n'hi havia moltes. Què passa? Quan vaig començar que vaig dir, m'aguant, més o menys, anant cap en el fondo, no va haver de passar una llanxa. Ole! Jo per terra, ones, jo que m'anava cap a les roques, jo damunt la taula que cada vegada que pujava me tornava a caure. No, jo l'altre dia vaig veure un vídeo d'un d'allà d'Austràlia que estava fent com a... en plan que vas amb una bola. Windsurf. Exacte, això, és que mai me surt de nom. I de repente va passar per damunt una ballena, saps? Ja, vale. Me dones molta confiança per fer això. Un dia normal a Austràlia. Que és que... Sin comentarios. Sin comentarios. És que, però una vegada allà ja com ho normalitzes. És a dir, ja arriba un moment que dius, és normal. Clar, és com aquí menjar cargols. Total. Totalment. És que jo pensava que... Els conidis. Uy, te voy a pujar. Bueno, pasamos a la siguiente. Les coses de la meva germana i meves. Vale. Un dia ideal per tu, com seria? Com seria un dia ideal per jo? Pues m'aixecaria el matí. En plan, tampoc no molt prest, però sí prest. Posa'm les 8, vale? Berenar, tranquil·lament, mirant una sèrie o una pel·li. Cada dia m'he de mirar una pel·li o una sèrie. Així, el temps per llei. M'aniria a la playa, a llegir un poquet. Dinaria de fideuà a casa meva madrina. Quedaria amb els meus amics. En plan, a fer qualsevol plan, m'és igual, és que si estàs amb ells estic bé. I després soparia, suposo, a casa meva de vistar reposats. De ma mare. Anaves a dir l'altre cas. A què? La que hem dit. Sí. Bueno, és que no ho vull dir. No fa falta. No ho vull dir. De Cuní. Ja està. Sí. Però sí, vistar reposats, que a ma mare els fa molt bo. Els fa, és a dir, tothom que ha provat i vistar reposats de ma mare li encanten. Quan torna a fer? I després m'aniria de festa, no ho sé. A lo millor aniria al cine. Ara mateix estic un moment vital que no sé si aniria de festa. No la disfruto tant, ja, la festa. Jo és que l'enyorava molt. Ja s'edat, s'edat. Ja s'edat, ja. És que ja he sortit molt de festa, ja de 12. Sortint de festa. O sigui, Sí, ja ara basta. ja basta, no? Sí, és les típiques festes xic, però no sé, ja surt de festa i ja m'he més per més. Ja Ara és moment de tirar de cantera, ara. Sí. Per això no conec ningú. Res, nosaltres podem començar a donar per acabat l'episodi. I hem de recomanar una cançó. Tu n'has pensat alguna? Ha de ser en català? Sí. Ja em puc recomanar una. Vinga, Marga. Si pot ser el grup mallorquí o això. Exacte. Un grup mallorquí? Sí. La tia. És d'en Pep. Vale. Bueno, és que sí, vale. Vinga. D'intro sempre posam un petit tros d'una cançó d'un grup que se diu Reggaeton Para. I ara la Marga diu una cançó que se diu Pep Puta Pep. I la podem posar. Perfecte. Per jo no hi ha cap problema ni un. Molt xulo. Han de treure disco d'aquí poc, o sigui que escoltau Reggaeton Para. Que Molt són guai. mallorquins, producte local. Res. Res, bona gent. Moltes gràcies. Moltes gràcies per tot. Per d'Albi, l'avui. No, és que jo això de les 3 seran les 2. No t'ho bé. Tu ja no me n'he donat compte. Hasta perquè he vist un Instagram, no sabia que havien canviat l'hora. Jo sí, ja em vaig donar compte. Això. Cuideu-vos, feis el cap viu I un besito. i ja vos diran coses. Antoni, jo sempre t'estimaré.
Pep, escolta, per favor. Ho pot posar per allà, això? Puta Pep, No, no me estic toquis suant els tant. collons. Oh? Pep, puta Pep, en tu no hi ha progrés. Ets com un paper, però s'en revés. I Pep... Està Antoni, bé, jo no? sempre t'estimaré. Han de aturar jo. Passi el que passi. Faci el que facis. I Toni, siguis on siguis, te vull dir que me fa molta falta perquè t'estic ben pet. Ho has aturat, tu? Dir basta.